La mallorquí és un drama. Tu vas a un forn i demanes una panada perquè tens ganes de menjar una panada i te diuen que només n'hi ha de pasta dolça. T'enfades perquè t'has d'enfadar i surts d'allà amb un cocarroi de pasta dolça. Digueu-me si això no és un punyetero drama. Saps què t'ho vull dir? I d'això. Ell és Pere Jota. Va començar a TikTok durant la pandèmia per vigilar el contingut que veien els seus fills. Ara té més de 22.000 seguidors gràcies als vídeos que fa en català fent comèdia de situacions quotidianes que viu la societat mallorquina. L'important, primer de tot, és enriure't sent tu mateix, no? I jo crec que també és bo extrapolar-ho una miqueta a la societat que som. Vas en el bar i la gent se'n fot que no puguis circular amb el cotxe, o no puguis anar, jo què sé, al camp o el que sigui, sense haver de trobar un embòs o el que sigui. I som els mateixos que agafem el cotxe per anar a comprar el pa, que el tenim a 5 minuts de la nostra. Pere Jota va triar el català perquè és la llengua que se sent més còmoda i la més idònia per representar el seu personatge, que no seria el mateix si el fes en castellà. Hem d'utilitzar el nostre català, el català de Mallorca, que tenim tan autèntic, per mostrar qui som, què som, què fem, com som la resta del món. I la gent, si té interès, t'escolta i te tradueix i te mira. Vull dir, això no crec que sigui un problema de si català o castellà perquè mos vegi més o manco gent. M'havies dit que hi havia encimada de postre. Encimada! I he vingut a dinar que nostre tot il·lusionat perquè hi havia encimada. Ja ha estat de que he fet tants i això no se fa. I ell és Lluca Aparicio, el creador d'Aparicio Productions, que també va començar durant el confinament fent doblatges de nombrosos vídeos en català i amb un toc d'humor. El que estic fent és accentuar un caràcter mallorquí que tu pots estar més d'acord o més en desacord de com és, perquè al final sempre és irònic i sempre hi ha gent que s'ofèn i sempre hi ha gent que li pot saber greu aquesta imatge que estiguis donant, però és broma. Ara té més de 12.000 seguidors a Instagram i una botiga física i en línia on ven productes amb expressions i frases fetes típiques de la cultura mallorquí. La comèdia, l'humor i el català són les senyals d'identitat d'aquests creadors de contingut que tenen milers de seguidors. I si ten porcs a la finca, matances en família. Vull un panxó, braçada. Vull un panxó, braçada. Vull un panxó, braçada. Olé!